el seguiment o possible reobertura de molts establiments no està siguent tant com esperàvem o com havíem calculat. Realment molts establiments estan transmetent que no és el moment d'obrir amb el cor, sinó és el moment d'obrir amb el cap. No és tant la limitació d'horari o la permissibilitat en aquest cas dels horaris, sinó és la limitació d'aforaments. Això ens està matant. El que és empresari sap que la despesa de personal en un establiment o en una empresa supera el 40%, si només estan deixant treballar amb un 30%, i altre cop sense compensacions d'aquest 70% que ens estan prohibint literalment de poder dur a terme la nostra activitat, no surt a compte. S'han multiplicat al llarg d'aquest matí la quantitat o el volum d'establiments que ja ens han contactat altra volta per procedir a contactar amb grups d'inversors xinesos, russos, americans, jueus, àrabs, per traspassar els seus establiments. No ha estat suficient la voluntat de l'administració, que l'agraïm, però no és suficient. Malauradament estem en el cap del carrer. A crear unes terrasses que tinguessin una vida més enllà del bon temps. I amb això estem parlant de terrasses que tinguessin parasols amb estufes, que fossin dignes, que fossin correctes, com tenen la quantitat de ciutats del nord d'Europa i no tant al nord. Vull dir, a França mateix, en amunt, totes les ciutats han de conviure amb la fredor dels seus hiverns i tenen establert per normativa consensuada amb l'administració i els empresaris del nostre sector, i això és el que pretenem. Doncs que la gent té moltes ganes. La gent ens ha respost tot el matí, la gent ha vingut. Fins i tot en els restaurants estan fent reserves a horaris que no haguéssim dit mai, com poden ser a les 7 de la tarda, per poder aprofitar els sopars. La veritat és que teníem moltes ganes i ha estat aixecar-nos i hem dit anem a berenar un poquet, que ja havia ganes. De fet, de 15 dies se nota que faltava un poc de vida en el carrer. És una sensació molt rara de passar de no poder anar a ningun lloc a poder disfrutar de qualsevol cosa, unes braves o qualsevol cosa de pasta, es agraeix un muntó.